Calcula els preus de les entrades a un parc si tres adults i 4 nens han pagat en total 17 euros per entrar i cada adult paga 3 euros. Per tant, ja sabem el que costa, tornem a repetir, calcula els preus de les entrades a un parc si 3 adults i 4 nens han pagat un total de 17 euros i cada adult paga 3 euros. Tres adults. Cada adult ha pagat 3 euros. Em diu que l'exercici, per tant, els adults hauran pagat 3 per 3, 9 euros de calaix. Són 3 adults, cada adult paga 3 euros. Ara el que no sabem és quan paguen els nens. El total que han pagat són 17 euros. I sabem que hi ha 4 nens. Per tant, solució. Per un cantó, els adults, 9 euros. Més el que han pagat els nens, que serà 4 nens per X, que és el que no sabem, igual al total, 17 euros. Aquest nou que està sumant passarà a l'altre cantó fent l'operació inversa, restant. Anem a fer-ho. 4x igual a 17 menys 9 igual a 8. 17 menys 9, 8. 4x, per tant, igual a 8. X igual a 8 dividit entre 4. Igual a 2 euros. Que és el que ens pregunta l'exercici. Per tant, l'exercici estaria ja resolt. Posem 2 euros és l'entrada dels nens i 3 euros l'entrada dels adults. Anem a escriure'l. I 3 euros, que ja ho diu la mateixa enuncial, als adults.